Vaig decidir estudiar filologia catalana perquè volia conèixer les meves arrels. Em va semblar molt interessant poder estudiar alguna cosa relacionada amb literatura catalana. Conèixer les nostres arrels implica també aprendre sobre les diferents vessants culturals que té la nostra llengua. Decidir filologia catalana pel meu interès per les llengües i sobretot per a connectar amb la cultura tradicional de la ciutat d'Alacant. Trobo interessant estudiar filologia catalana a la Universitat de València perquè es creen molts vincles entre els estudiants de tots els cursos. Hi ha un ambient universitari molt interessant i som com una gran família, al cap i a la fi. És molt interessant estudiar filologia catalana a la Universitat d'Alacant perquè tenim un professorat molt ben qualificat, les classes són properes. Ens permet tindre un discurs sobre la ciutat d'Alacant, sobre el sud. També ens ofereixen moltes activitats extraescolars, com pot ser l'aprenentatge de llengües o també el voluntariat lingüístic. El grau ens ofereix una formació molt àmplia, però també molt profunda. Aprenem llengua i literatura, però a més ho relacionem amb l'art, la cultura, la història, la política. Ens permet aprendre llengües estrangeres, analitzar la perspectiva de gènere. Redescobrir d'on venim, comparar la nostra literatura amb la nostra història i sobretot conèixer la nostra llengua i les nostres arrels. Vaig entrar en una idea molt clara, que és que volia ser docent, però la veritat és que he descobert que hi ha moltíssimes sortides. Com fer traduccions, correccions de textos, edició, treballar a televisió. O en el món de la investigació, que també és un món que a mi m'apassiona. El grau no es queda en els territoris d'àmbit de llengua catalana, sinó que va molt més enllà. Es poden donar classes arreu d'Europa, fins i tot arreu del món. La filologia catalana és un grau en futur que ens posa en contacte en el món cultural actual i ens dona la formació també per a ser nosaltres participants de la cultura. Si el que volem és que la nostra llengua estigui viva, el que hem de fer és cuidar-la i per a cuidar-la s'ha de conèixer. Paga la pena si la teua prioritat és assegurar-te un futur.